I més coses, el judici del cas Nus continuarà aquest dimarts amb els informes finals de les defenses i està previst que dimecres quedi vist per a sentència. A les 9:15 del matí de dimarts el judici es reprendrà en la intervenció dels advocats de la exconsellera delegada de Madrid 16, Mercedes Coguen, el de Diego Torres i Ana María Tejero. Després serà el torn de la defensa d'Urdangarín, que podria intervenir dimarts o dimecres, i després de les defenses del bisabat a la de València, Alfonso Grau, de l'advocat de Salvador Trichet i de la infanta Cristina. Llavors només quedarà el torn de la darrera paraula, jornada en la qual hauran de ser presents tots els acusats.